Hola, fins ara, quan nosaltres posem un qüestionari en un Classroom, tenim la manera de decidir quan l'obrim, és a dir, quan el poden començar a contestar, que consideraran quan obrim aquesta activitat, però fins ara no podíem decidir si aquest formulari es tancava, ho havíem de fer nosaltres manualment. Hem afegit un complement que ens permet fer això, decidir quan es tancarà aquest qüestionari. Per exemple, aquest qüestionari nosaltres el tenim fet, el podem editar i com un qüestionari normal i corrent, com fins ara fèiem. A partir d'ara tenim aquí una sèrie de complements, en tenim dos, i el que ens interessa és el form limiter. Aquest el que ens permet és limitar fins quan està disponible aquest qüestionari. Li direm que activi el límit, surt aquí un qüestionari. Si és el primer cop que ho feu, us demanarà permisos perquè pugui accedir als vostres qüestionaris i els hi haurà de donar. I aquí ens permet limitar fins a quina hora i a quin dia està disponible aquest formulari. A partir d'aquí és senzill, només hem de decidir-li fins a quin dia i fins a quina hora estarà disponible. Per exemple, fins a la 1:50, per exemple, i activarem que aquest qüestionari només està disponible fins a la 1:50. Un cop ho posem aquí el missatge que els hi sortirà, podem escriure el més o no, activem i ens diu que ens ha guardat i ja no hem de fer res més. Aquest qüestionari, quan els alumnes el vulguin contestar, doncs només estarà disponible fins a la 1:50. Quan l'alumne ve aquí, fa el treball de classe, té aquest qüestionari per contestar, si ja l'ha contestat, doncs ja l'ha respost i ens diu les seves respostes. Si no, ens l'hauria de deixar contestar només fins a la 1:50. Espero que us serveixi.